I anem per un altre dels premis, que és el que atorga el Jurat de Medicina d'altres àmbits, que inclou l'atenció sociosanitària, la salut pública, la salut mental, la medicina de l'esport, la medicina del treball, la medicina forense i també la medicina privada mútues, format pels doctors Diego José Palau Vidal, Anna Oliver Torralba, Pilar Varela Pérez, Àngeles López Pol, Ramon Torner Escassany i com a secretari el doctor Gustavo Tolchinsky. Ha decidit concedir els premis en aquesta categoria a la doctora Carme Bacedes Ballús, llicenciada en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Medicina General i Cirurgia ACOE, cures pal·liatives. Treballa a PADES Horta, Germanes Hospitalàries del Sagrat Cor de Jesús, una gran professional de l'atenció pal·liativa comunitària referent per la seva expertesa i el seu tracte proper i respectuós amb les persones i amb una excel·lent companya molt valuosa per l'equip on treballa. També demanem que vingui el doctor Antonio Volvena Vilarrasa, llicenciat en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en psiquiatria. Treballa de director de docència i recerca de l'Institut de Neuropsiquiatria i Addiccions del PSMAR, actual director del Departament de Psiquiatria i Medicina Legal de la Universitat Autònoma de Barcelona. És un destacat psiquiatre i gran comunicador, dotat d'un verb brillant i divertit que destil·la bonomia pels quatre costats, apassionat per la música i destacat investigador. I també demanem que vingui a recollir el seu premi la doctora Marta Crusat Enric, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina del Treball postgrau d'Anestesiologia, treballa a SEM, exemple de treball discret, humà, professional i d'entrega al servei de la salut dels treballadors. Un altre dels premiats és el doctor Benito Fontecha Gómez, llicenciat en Medicina per la Universitat Complutense de Madrid, especialista en geriatria, treballa al Consorci de Salut i Social de Catalunya. Referent en geriatria, amb una mirada holística, experta en constant actualització dels seus coneixements i dedicat a la seva pràctica clínica, a la millora de la vida dels seus pacients i les seves famílies. Un altre dels premiats, el doctor Antoni Gual Soler, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en psiquiatria, treballa a la unitat de conductes addictives de l'Hospital Clínic de Barcelona. És un líder i referent mundial en el tractament de l'alcoholisme, un dels impulsors de la creació del programa integral El metge malalt. La doctora María Dolores Ibáñez de la Chica, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina del Treball, treballa a la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques i CAM. És una dona valenta davant les adversitats, una gran professional i també una treballadora incansable. Rep el seu premi, igual que ho farà d'aquí uns moments la doctora Núria Àngels Llobera. Bon dia, llicenciada en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Medicina General, màster en Gerontologia, treballa a la Mútua de Collserola. És una professional de la geriatria dedicada a atendre persones grans fràgils amb greus trastorns de conducta i les seves famílies i amb tota una vida dedicada al treball en equip, persona propera que representa, sens dubte, els valors de la professió. La doctora Helena O'Callaghan Castellà, llicenciada en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en aparell digestiu, treballa a l'Hospital General de Catalunya. A la seva gran qualitat com a endoscopista de l'Hospital General de Catalunya s'afegeix el seu compromís i implicació en la millora de la nostra professió i els seus valors i la defensa dels seus companys. I el doctor Jordi Ordóñez Llanos, llicenciat en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en bioquímica clínica i anàlisis clíniques. Treballa al Servei de Bioquímica de l'Hospital de Sant Pau de Barcelona. Apassionat de la bioquímica aplicada i líder en el descobriment de la troponina. I per acabar, el doctor Gil Rodas Font, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina de l'Educació Física i l'Esport. Treballa al Futbol Club Barcelona, a l'Hospital Clínic i a Sant Joan de Déu. Noblesa, rigor, estil, empatia i lideratge en l'assistència i acadèmic en la disciplina de la medicina de l'esport. Doncs els tenim tots aquí. Un aplaudiment.
Moltes gràcies. Ja poden tornar als seus llocs. Moltes gràcies i felicitats. Doncs anem ara pel jurat d'Educació Mèdica, format per els doctors Josep Maria Cots Llago, Adriana Bataller Bassols, Magda Bundó Vidiella, Albert Balaguer Santamaria, Anna Romaguera Pinyol, Miquel Torres Salinas i com a secretari el doctor Antoni Trilla Garcia ha decidit concedir els premis en aquesta categoria al doctor Miquel Bernardo Arroyo, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en psiquiatria. Treballa a l'Hospital Clínic Universitat de Barcelona i d'IVAPS Cibersam. Té una carrera professional i docent amb una forta vocació dedicada a la salut mental. És un dels premiats, a qui demanem que es col·loqui aquí dalt perquè després farem la foto, amb qui hi haurà també la doctora Marta Català Nadell, llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina Familiar i Comunitària. Treballa a CAPS B Barcelona, metgessa dedicada amb passió a la farmàcia i docència de qualitat basada en valors als residents i alumnes de medicina. Formació, volia dir. També el doctor Francesc Xavier Jiménez Fàbrega, llicenciat en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Medicina Familiar i Comunitària, treballa al Sistema d'Emergències Mèdiques SEM, impulsor dels programes formatius per desenvolupar els codis d'emergències. I la doctora Magda Martí Noguer, llicenciada en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en Medicina Familiar i Comunitària, treballa a l'ABS La Gavarra de Cornellà de Llobregat, lluitadora, tenaç, defensora i docent de l'especialitat de Medicina de Família i Comunitària des dels seus orígens. També el doctor Francisco José Muñoz Rodríguez, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en Medicina Interna, treballa a l'Hospital de Mollet del Vallès. Impulsor entusiasta de la formació i docència en el seu hospital. Un altre dels premiats és el doctor Joan Miquel Nolla Soler, llicenciat en Medicina per la Universitat de Barcelona, especialista en reumatologia, treballa a l'Hospital Universitari de Bellvitge, Facultat de Medicina i Ciències de la Salut. És un professional estimat pels companys i per alumnes per la seva gran dedicació a la docència i també a una assistència personalitzada i de qualitat. I finalment, el doctor Benjamí Oller Sales, llicenciat en Medicina per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en cirurgia general i de l'aparell digestiu, treballa a l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol, a la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona. És professor de cirurgia de la Universitat Autònoma i coordinador de la unitat docent de l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Destaca, i això és el que ha destacat el jurat, per la seva autoexigència i la seva força de voluntat en defensar els valors de la professió. Si us voleu acostar per la foto, més cap al mig, doncs.